El pati del castell de Torredembarra va acollir la presentació del nou vestuari de la Liga. Van optar per una vestimenta clàssica de la Ligue, una camisola blanca, la faixa posada a l'estil hereu, uns pantalons bombatges amb l'estampat de les plomes de la Liga i les mitges blanques que simulen les potes de l'animal. El mocador dels portadors i de la Liga també ha canviat, ha passat del fons blanc amb estampats florals a lluir-ne un de grana. Els vestits que tenien fins ara, passats de generació en generació, havien quedat descatalogats. A més, amb les noves incorporacions dels membres del Ball de l'Àliga, mancaven vestits per a tots. Els motius principals han estat que va haver un canvi generacional al ball, hi ha hagut nous balladors, no hi havia prou roba per cobrir el ball actual i bueno, de l'oportunitat que hem tingut hem creat aquest nou vestuari. Ha vingut motivat també per un canvi en els portants i per tant tot això que ajuda a enriquir i a fer més gran la família doncs, que participa en les festes sempre és molt benvingut per part de l'Ajuntament. Seguidament van baixar a la plaça del castell i acompanyats del so de gralles i timbals van estrenar la nova vestimenta amb un ball. Per Santa Rosalia, l'Àliga ja lluirà la nova vestimenta. La podrem veure dimarts vinent a la Cercavila Popular.